Bona hora. Des de la biblioteca avui us proposem la lectura de Història d'un senglar o alguna cosa de Ricart, dramatúrgia de Gabriel Calderón. Però qui és en Gabriel Calderón? Va néixer a Montevideo l'any 1982. És dramaturg, director de teatre, actor. Ha escrit més d'una vintena d'obres de teatre, guardonat en diverses ocasions. Des de fa pocs mesos, director del Teatre Nacional de l'Uruguai. Les seves obres s'han traduït a diferents idiomes: francès, alemany, anglès, grec, portuguès i català. En Gabriel té una estima especial al nostre país. Recordem que la Margarita Xirgu va haver d'exiliar-se a l'Uruguai i allà va crear una escola de teatre amb una pedagogia teatral que en el dia d'avui encara és vigent i molt valorada. A l'any 2018, Calderón va venir a Barcelona a presentar al Teatre Nacional de Catalunya la posada en escena de l'obra Que rebentin els actors. Un text que ens apropava a la cerca de les responsabilitats de la dictadura. Un territori boirós, carnisser, despietat, que l'autor va desgranar entre la realitat i la ficció. Però avui ens presenta Història d'un senglar o alguna cosa de Ricart, referint-se al Ricard III de William Shakespeare, un text que en el Club de Llegir el Teatre també hem llegit i comentat. A veure, fem memòria. Quin perfil ens va mostrar Shakespeare al seu Ricard III? Doncs tenim una figura perversa, que se li atribueixen crims i injustícies a punta pala. Assassina nebots, germans, empresona, tortura. Bé, tot un fenomen aquest, en Ricard. Per més INRI, sembla que patia escoliosi, desviament de la columna. Per això anava amb l'esquena encorbada. Un deteriorament físic que el dramaturg exagera i magnifica per tal d'engrandir el protagonista com a malvat i cruel. En Gabriel Calderón, en aquesta peça teatral, Història d'un senglar o alguna cosa de Ricart, ens ofereix una fusió entre Ricard III i un actor. Veurem les diferents cares del poder i els estris que aquest poder escull. Ens trobem davant d'un ésser humà, un animal polític, un animal teatral. Què tenen en comú l'actor i Ricard III? Les ànsies de poder, la prepotència, el desig, l'ambició? Un porc senglar ferotge que vol destruir el seu voltant per poder gaudir del protagonisme que ell creu que es mereix. Un monòleg que ens fa reflexionar sobre el món del teatre, l'amor pel teatre, l'ambició, els límits de l'ésser humà, no només en l'àmbit teatral, sinó també en la vida. Aquest monòleg ens va atrapant. Veurem com Ricard, l'actor, i el públic formen part d'una teranyina que l'autor va filant sense prejudicis. Una crítica que va directa a la suposada cultura, per entendre'ns, a la cultureta, sovintejada per un públic i un elenc teatral que amb prou feines llegeix, que no té un criteri propi però opina i cerca la seva trona, reconeixement i protagonisme, mercaders de la paraula que empren la demagògia i els estris de moda que cal utilitzar per poder figurar. Una introspecció que encetarà i on afloraran un ventall de sentiments. Us asseguro que saltaran guspires.
Ens mostrarà la creació del personatge. Del nostre personatge? Us ben asseguro que és un text que s'ha de llegir per conèixer el motor de l'obra. Us recomano la seva lectura abans d'anar a veure la genial interpretació i posada en escena de Joan Carreras. Ens cal pair, comprendre i assaborir de manera pausada aquesta creació ben trenada que ens durà a l'essència gratificant que és l'autèntic amor pel teatre. I, bé, per la vida mateixa. El meu regne per un espectador intel·ligent. Llegim, comentem i anem al teatre. A veure Història d'un senglar de Gabriel Calderón.